Ara estem a la finca 503-30. Estem aquí a una cota 400. Allà hi ha les pomeres del Cisco Caberol, on ja en parlarem. I ara estem aquí a la nostra finca de l'Aufals. Res, només volia remarcar, fer-vos veure, que aquí, en aquesta finca, ara hi hem fet ja tres talls, hem tallat tres vegades, i aquest dall veiem que a la zona de les rodedes l'Aufals està una mica més groguet que a la resta. Ho veieu? Coincideix a la zona de les roderes. Bueno, és un tema per mirar a veure què passa. El primer que se m'acudeix que pot ser un tema de compactació. Llavors la planteta doncs, li costi més agafar els nutrients perquè doncs, bueno, el terra està més atapeït. Bé, en farem el seguiment. Ara fa que l'hem dallat aquest, fa 2 setmanes que l'hem dallat. Té un bon aspecte general. Ara encara que es veuen una mica també les línies per on van les rodades, doncs això ha estat superat. Jo penso que era un tema de compactació i que estava recent dallat i a la planta doncs, bueno, li va costar en aquell moment d'absorbir aigua i nutrients. Però a mesura doncs, que la planta s'ha fet més gran, ha tingut més capacitat d'extraure nutrients i ara ja no veiem aquest efecte de l'Aufals una mica groc. Aquest Aufals segurament el dallarem la setmana que ve. Veieu que ja comença a florir. Aleshores, quan estigui sobre el 20-30% de florit, és quan el